La raó històrica és perquè el meu pare m'hi portava quan era una criatura i em va agradar des que era una criatura fa 60 anys. Perquè m'agrada encara el circ, doncs és més inconscient que no pas una cosa analítica. Quan t'agrada el circ és una addicció que un no es treu de la vida. Pues té dues respostes. La primera, podríem dir, el circ tradicional seguirà sent el mateix de sempre. La segona resposta és que ningú sap perquè el circ s'adapta a la pròpia evolució del món, de la vida i de l'art. I aleshores el que ens trobarem d'aquí 10 anys no ho sap ningú. Ningú.